La proximitat és un terme que cada cop el tenim més present, cada cop ens arriben més inputs a diferents àmbits, des de les ODS de les Nacions Unides, el Farm to Fork a nivell europeu, tenim un pla estratègic a Catalunya que s'hi posa molt èmfasi. Per tant, el que hem volgut fer és conèixer de primera mà com percep aquest terme, com percep tot el que implica la proximitat des de tota la cadena alimentària. Per tant, des del consumidor, i hem fet un treball, una mostra molt exhaustiva de tot el que és la població catalana que consumeix, tot el canal de distribució i tots els productors. I el que constatem, el que ens diu el treball, en línies generals, és que, la proximitat no ha arribat allò per un temps, sinó que ha vingut per quedar-se. És una tendència que ha arrelat i que sintonitza molt amb tots aquests valors, perdurarà. Constatem també que hi ha una part molt sensible del consumidor que ho valora molt. De fet, gairebé 9 de cada 10 consumidors tenen aquest terme de la proximitat molt en ment i entorn a la meitat de la cistella de la compra hi posa producte de proximitat. Des de la distribució és també una clara tendència, cada cop veuen que els hi porta més valor diferencial, també hi estan apostant, i des de la part dels productors és una gran oportunitat. Hi ha molts productors que ja tenen el segell de venda de proximitat i que també estan intentant arribar a tot aquest consumidor final i professional. El sector agroalimentari català és el primer sector econòmic del país i, per tant, el fòrum Catalan Food és el punt de trobada de tot aquest sector agroalimentari per parlar, debatre, compartir tot allò que té a veure amb la comercialització, en posar valor als nostres productes. És aquest esdeveniment anual que fem des de Prodeca, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Hisenda Rural, per això, perquè tot aquest sector pugui compartir, pugui aprendre entorn a tots aquests valors, amb experts de la temàtica. Enguany és l'origen com a valor, com aquest origen, com la proximitat entesa des de moltes vessants, aquí al món està sent tendència i, per tant, com ho hem d'aprofitar tots, cada un de nosaltres, des del propi sector agroalimentari català.